El 1904, el matrimoni format per na Catalina Bert i en Damià Canals van cedir uns terrenys propers al camí de Vàlids, a l'Olivar d'Esfenàs, per tal que s'alcés una capella dedicada a la Immaculada Concepció. La gran devoció dels sollerics cap a la Mare de Déu de Lourdes propicià que el capellà de Solla i fill de la mateixa població, Pere Lluc Ripoll i Moragues, promogués la construcció de l'ermita. Tant ell com la seva germana, Maria Magdalena, finançaren les obres amb l'ajut de les col·lectes realitzades pels membres de les conferències de Sant Vicenç de Paül. Aquest edifici que tenim darrere jo sorgí amb motiu de que l'any 1904 se celebrava el 50è aniversari de la declaració del dogma de la Immaculada Concepció. En realitat, és més aviat una gruta, la gruta la Mare de Déu de Lourdes, que és una Immaculada, la Immaculada de Lourdes, és la gruta més gran segurament que tenim a tot Mallorca. La capella fou beneïda pel bisbe de Mallorca, Rigobert Domènec, el 17 de juny de 1917, dos anys després de l'inici de la seva construcció. Aquest edifici va ser planificat i dissenyat per un escultor i pintor manacorí, que era en Miquel Vedell Pastor. En Miquel Vedell Pastor fa el disseny i l'any 1915 comencen a construir aquest edifici, que s'acaba i s'abeneix l'any 1917, damunt els terrenys donats per les persones que m'han anomenat. L'església mostra influències de les obres de pagès, amb l'ús de la pedra sense treballar i de materials de l'entorn, i no es pot descartar una influència de Rubió i Bellver, que en aquells anys treballava a l'església parroquial de Sant Bartomeu, del mateix Solla. També en aquella època hi havia els fets de que l'any 1858 Bernadette Soubirous té les aparicions de la Mare de Déu de Lourdes dient que és una Immaculada. Per tant, tenim aquí darrere la Immaculada de Lourdes. Aquesta Immaculada de Lourdes i aquesta Santa Bernadette que tenim aquí no són les originals. Antigament hi havia una Mare de Déu de Lourdes i una Santa Bernadette de Marès de Santanyí, de Preda de Santanyí. Degut a que els colors, la falta de policromia, no agradaven gaire les persones devotes que venien aquí, se decideix substituir l'antiga Mare Déu de Lourdes i l'antiga Santa Bernadette per les dues policromades que tenim actualment. Actualment podem trobar aquesta antiga Immaculada Concepció de vora de la capella, a un pou amb l'afegit de dues ales convertint-se ara en un àngel. El que és Santa Bernadette se troba actualment a un olivar desveïnat perquè un rector en una determinada època o la va regalar, ja estava embotilada, li faltava, sembla que un bocí de mà o cosa d'això. Els vidres que donen color en aquesta capelleta varen ser policromats l'any 20 i després, degut a que no són vitralls a l'antiga usança, sinó que són vidres pintats, l'any 2009, un grup de voluntaris i voluntàries varen decidir cuidar un poc tot això i tornaren a pintar els vidres aquests. Separat per l'antic camí de Vàlids, podem trobar el que es coneix com la Capelleta Nova, que juntament amb la Vella formen el que es coneix com el Santuari de Santa Maria de l'Olivar d'Alfenàs. Aquesta Capelleta Nova va ser feta per iniciativa de dos germans, mossèn Pere Lluc Ripoll Moragues i la seva germana Maria Magdalena. Ells tenien una gran devoció a la Mare de Déu i als anys 30 ja començaren a pensar en la possibilitat de construir un santuari més gran on la gent se pogués hostatjar i on fins i tot hi hagués ermitans que tinguessin cura del santuari. Els mateixos germans Ripoll facilitaren que s'erigís aquesta nova capella, que havia de ser un magnífic temple ideat per l'arquitecte Gabriel Alomar, però que per manca de subvenció, les obres finalitzaren amb l'edifici que podem trobar actualment.
Aquest cambril destaca, entre altres coses, que podrem veure un panell de ceràmica de Santa Catalina Tomàs, realitzat per Sor Bàrbara Bouçà, que va ser una canonja regular lateranense de Sant Agustí. I hem de dir que aquí de dins hi ha hagut molta vida religiosa. Primer, Don Perico de Can Gordo feia comptes que venguessin els ermitans. Se feren tota una sèrie de treballs, de visites en el Superior General dels Ermitans, i simplement no s'arriba a dur a terme perquè els ermitans no volien que a prop hi hagués altres cases construïdes. Finalment, l'any 1971, venen el pare Ignacio Montojo Martínez d'Herbàs, que era un monjo geroni, i ve a fer una fundació de monjos geronis segons l'estil del Vaticà II. Posteriorment, venen aquí les canonges regulars de Sant Agustí, molt conegudes i estimades per Solla, entre altres recordem a Sor Maria Boscana, Sor Francisca Monjo, o Sor Catalina Bouçà, una mongeta encantadora, beata, que va morir en aquest santuari que ens trobem. Molt estimada pels sollerics, el santuari de Santa Maria de l'Olivar d'Esfenàs sovint és lloc de peregrinació i de trobades festives, tot gaudint de l'espectacular paratge on es troba.